Fa uns anys, Antoni feia feina en un despatx d'advocats dedicat a la fiscalitat internacional. I vaig detectar una certa problemàtica per part dels no residents, estrangers que tenien propietat a Espanya, a l'hora de presentar les seves declaracions. Aleshores va telefonar al seu amic Joan, programador informàtic, per fer una plataforma digital per simplificar aquest tràmit. Vaig decidir dedicar els hores baixes i els caps de setmanes a dur a terme aquest projecte i al final sí que va sortir bé i ara estem 100% aquí. Han crescut a la incubadora de projectes de la Fundació BIT. El que fan és moltes preguntes i t'obliguen a repensar-te molt el projecte, a preparar-te molt bé el model de negoci. I en el final el que intentem és com a guiar-los, però evidentment les decisions són seves, no? I són ells, però donar-los aquest marc idoni de necessito un contacte a Xangai, m'ho estic inventant, però necessito un contacte a Xangai. Vull dir, nosaltres fem tot allò possible per trobar-los el contacte a Xangai, que les pugui donar suport. I ara acaben d'aconseguir que un fons d'inversió s'interessi en ells. I han posat 110.000 euros per invertir, entre altres coses, en màrqueting i personal. Enguany podrem a final d'any segurament tenir ja 2 persones en plantilla i l'any que ve esperem poder contractar un altre més. I Trip2Post és l'empresa que han creat la influenciadora Glòria Montserrat, Ivan Llabrés i Manuel Torres. És una aplicació en què els hotels es publiciten a través de creadors de contingut. En un primer momento dije, uff, qué complicado, ¿no? Però des d'abril ja funcionen gràcies a la inversió d'un amic i la incubadora de la Fundació BIT. La verdad es que nos impulsa mucho en tema de ayudas, en tema de metodología, en tema de modelo de negocio, ¿no? Es como si fuese ir a la universidad, pero de emprendeduría. Ara ja fan feina amb 65 hotels, més de 500 influenciadors i tenen projecció de futur. Somos unos 7 en el equipo, con objetivo de ir a 12 a finales de año. Que no tothom està fet per això, però si tens il·lusió, tens motivació i creus en el teu projecte, t'has d'arriscar i ho has de tirar endavant. Emprèn BIT té ara mateix 17 projectes en marxa a Mallorca i 6 a Menorca.